Inaugurat avui matí a l'illot del Llatzeret i participen gairebé 200 persones. L'ecoturisme és un segment en creixement. Entre 2016 i 2019 la despesa d'aquest tipus de visitants va créixer a tot l'estat un 81%. Ara, un cop es va deixant enrere els efectes de la pandèmia, es recupera la tendència. Y celebramos estas noticias en un contexto como el Congreso de Ecoturismo, donde ya sí, en España, los agentes del turismo vuelven a hablar del futuro del turismo en nuestro país. Balears és líder en ecoturisme. Concentra més del 50% de la despesa que generen aquests visitants a tota Espanya. I tot i que encara queda molta feina per fer, els fons europeus per la recuperació han de suposar un important impuls. Teníamos la hoja de ruta en el 2030, pero que habrá elementos que gracias a los fondos europeos se acelerará el debate sobre la sostenibilidad y lo tenemos que incorporar. Lo tenemos que incorporar en el conjunto del sistema productivo. Els reptes per consolidar aquest segment turístic com a motor també de la desestacionalització tenen un denominador comú. Tanto las administraciones regionales, tanto la administración turística y la administración ambiental necesitamos una mayor coordinación sobre el trabajo dentro de lo que es el espacio natural y luego la promoción. Reptes que de vegades suposen abordar debats incòmodes com el de les restriccions. Al principio suelen ser actividades o medidas muy contestadas o muy polémicas, pero a la larga se ve que es lo que garantiza la calidad de la visita y que se pueda conservar. Y al final es curioso, pero aquellas zonas que están más restringidas son las que todo el mundo quiere visitar. En aquesta línia també s'ha anunciat en el Congrés que el govern central invertirà 100 milions d'euros en l'estratègia d'experiències turístiques nacionals. Menorca ja participa en el programa amb un projecte dotat amb 14 milions d'euros.